Museu d'Art de Cerdanyola es vol sumar als actes de commemoració de la Segona República Espanyola i ho fa a través d'una exposició dedicada a la figura de Francesc Layret, o potser més ben dit, a un petit monument que es va erigir aquí a la ciutat de Cerdanyola l'any 1931 per commemorar la figura de Layret. Aquesta exposició s'ha fet organitzada i amb col·laboració de l'Associació dels Amics del Museu de Cerdanyola, el Grec, la Constància i també l'Arxiu Municipal d'aquí de la població. Francesc Layret era sobretot un polític català d'una forta ideologia del republicanisme, el catalanisme i sobretot d'esquerres. També és important per la seva vessant, diguem-ne, de defensa de l'escola pública i sobretot laica, ja anys abans de la Segona República. I també una altra de les seves facetes més importants era la d'advocat, que defensava molt la causa obrera de principis del segle XX. Potser és per això el que se'n recorda més la gent. De fet, en Layret el van assassinar de resultes de la vaga de la Canadenca del 1919, quan sortia de casa per defensar els principals líders polítics que havien ajudat en totes aquestes lluites obreres. Bé, amb la Segona República el que es vol és, d'una manera, homenatjar a les persones que van fer possible la lluita republicana, entre ells, evidentment, en Francesc Layret, i doncs, al llarg de la geografia catalana s'erigeixen una sèrie de monuments per commemorar-lo. Un d'ells és aquí a Cerdanyola, que el podem veure en aquesta fotografia, que potser quan vingueu a l'exposició la podreu veure millor. I com veieu és una placa en marbre. Aquesta placa correspon al que es coneix com el baix relleu de la Lleona Ferida, que és un baix relleu del segle VII abans de Crist, que estava ubicat a l'antic palau de Nínive, a Síria. Llavors, és molt important l'elecció d'aquest tema, perquè Cerdanyola el que fan és defugir de la idea clàssica d'un bust del Francesc Layret o d'una figura alegòrica de la República, sinó que trien aquest petit monument. El tema de la lleona ferida és totalment simbòlic, representa una lleona caçada pel propi monarca. La veiem en aquesta actitud de mort, no?, agonitzant, amb totes aquestes fletxes que l'estan matant, el que ens recorda, evidentment, a la mort de Francesc Layret, a base de trets per uns pistolers pagats per la patronal, i també ens recorda la figura de Layret amb les seves cames, que les va arrossegant. Recordem que Francesc Layret, des de molt petit, tenia una malaltia a les cames que li impedia caminar i les havia d'anar arrossegant, també. I doncs aquesta força que desprèn la lleona que s'està morint i que a més la mata el propi rei, que podríem dir que també va ser el monarca o el règim imperant d'aquest moment, que és qui va matar en Francesc Layret. Aquest relleu, que era en marbre, pensàvem que l'havia realitzat l'escultor Viladomat a través de la seva feina en els tallers Lena de Cerdanyola, però l'Orlando Barrial va descobrir, a partir del llibre dels actes de l'Ajuntament de Cerdanyola, que en realitat a qui se li paga és l'escultor Francesc Joventeny. Per tant, podríem dir que és obra d'en Francesc Joventeny. En aquest altre àmbit de l'exposició, el que podem veure és una mica en Layret, la representació d'en Layret aquí a Cerdanyola. Sabem que l'any 1919, és a dir, uns mesos abans del seu assassinat, va venir en aquesta població a fer un acte de polític i sabem que li van boicotejar l'acte perquè li van agafar el pianista per tal que no actués i van haver-hi com uns rifirrafes perquè no se celebrés l'acte. Llavors, també a partir de notícies es pot anar seguint la història quan el maten, l'any 1920,
I després, aquí en una de les actes del ple, l'any 1931, quan es decideix posar la placa, això ho fa l'alcalde Mimó, i finalment ens trobem l'any 1939, que doncs, amb el nou règim franquista el que es fa és destruir aquesta placa i es canvia el nom del carrer, es posa Generalissimo Franco, i totes, bueno, com en totes les altres poblacions de la geografia espanyola, que es canvien molts noms de carrers. Llavors, el 1977, trobem doncs, que es vol tornar a posar el nom de Francesc Layret al carrer, i finalment hem deixat una mica oberta l'exposició per tal que la gent opini una mica, que es faci una mica de xup-xup, no? Sobre si es podria tornar a posar la placa de Francesc Layret i ben bé on es podria posar. Si en el propi indret on estava, ara potser doncs, no es veuria gaire perquè bueno, ha canviat molt, no? Inclús els edificis, o si en el que ara és el tros del carrer de Francesc Layret, que és on precisament hi havia la porta del refugi antiaeri de Cerdanyola, o bé a la pròpia plaça de l'Ajuntament, que com sabeu és la plaça de Francesc Layret. I bé, us animem a venir a veure l'exposició i també doncs, a fer aquest xup-xup que dèiem de participar en on es podria posar la placa si és que es cal posar-la, que des de l'Associació d'Amics del Museu d'Art creiem que sí. Moltes gràcies.